Darrere un producte hi ha qualcú darrere. Quan vas a comprar un supermercat és una cosa despersonalitzada. És una cosa que vas allà per fer allò i per simple rutina. És un luxe per anar a comprar un pagès, perquè una cosa tan fàcil que és menjar cada dia, que és rutinari, que ens ho posam dins el nostre cos, l'hauríem de valorar més. I no hi donam, ens ho menjam i és igual, allà on vegi. No, ho fiques dins el teu cos. Jo som Antoni Feliu Pol, l'amo de Sona Jaume IX i l'amo Sort de Can Fàbries i de Can Tomeu Barbero. Fem agricultura ecològica, anem a vendre al mercat dels patins i nosaltres som una empresa totalment familiar. Mira, si no hi hagués districte ecològic, crec que mos seria igual, perquè crec que faríem el mateix. Mira, nosaltres estàvem en una finca que se diu Can Rabassa, fa de nits. Fèiem molta hortolissa, fèiem 12 corderats d'hortolissa, tenim invernacles i tot, per vendre a altres majoristes. I clar, exigíem molt, si havíem d'esquitar. I dins que nostre teníem un vici, no teníem màquina d'esquitar, totes eren d'això petit, però havíem de comprar una màquina, havíem de comprar mitges amb una altra i tal. Però nosaltres dèiem, però inclús les meves germanes eren les que deien, però per què hem d'esquitar una cosa que no sabem de què està feta? Diu, i si diuen que és tan dolent, és que primer mos afectarà, serà nosaltres. I després dèiem una altra cosa, que dèiem, si no ho volem per nosaltres, perquè ho hem de voler per una altra gent. I aquí va ser quan van dir, no hem d'esquitar. Farem, se morirà, doncs se morirà. Intentarem fer-ho amb el que tenim, el més natural possible. Jo som pagès perquè és la meva gran passió, és la meva vida fora vila. Jo m'agrada molt. A mi, si vols, dona'm fora vila, no me donis estar tancat dins una casa i fer unes feines, no? És que no m'agrada. Jo m'agrada molt fora vila, tocar el contacte cada dia. La feina sempre m'ha de passar per damunt. No li he de guanyar mai a la feina. El mercat ecològic de Palma, que se fa a la plaça dels Patins, és un dels mercats que se fa cada setmana, dos pits fixos, i la diferència entre altres mercats és que és un mercat de pagesos a títol principal i amb ecològic. És a dir, allà no poden venir revenedors. I així com els altres mercats s'han desvirtuat, que són ja compradors i venedors, el mercat ecològic és un mercat que trobaràs pagès directament, que pots comprar directament en el pagès, i producte local, també hi ha moltes varietats locals, i amb ecològic.